ver, diagnosticado estoy desde el 94, pero tengo antecedentes familiares con Crohn ya. En el 92 yo me operaron de una fístula perianal, ya teníamos sospechas, lo que pasa que para que consiguieran diagnosticarme allí en Asturias también hubo mucho follón, pero diagnosticado estoy desde el 94. És una enfermedad de l'origen de la qual no es coneix bé. És una enfermedad de les que es diuen multifactorials, en la que es pensa pues, que factors genètics i factors ambientals incideixen sobre una persona i el conjunt d'aixes coses és el que fa que es manifeste la enfermedad. És a dir, tendries que tindre una certa predisposició genètica i tendrien que incidir una sèrie de factors externs, una sèrie de factors de fora per a que es manifestara aquesta malaltia. Oh, me acusaron de todo, de querer faltarles al respeto, de inventarme los síntomas para no asistir a los exámenes, que era cuando realmente me daban los brotes, al ponerme nerviosa, pues un brote. Y que era para pedir el justificante para no tener que presentarme los exámenes. Bueno, me acusaron de todo hasta que al final mi médico de cabecera, que siempre tuvo claro que era Crohn, era estupendo, dijo, se acabó, te hago yo un escrito, te vas por urgencias al hospital y entregas este escrito. Ingresé ese mismo día, me hicieron una laparoscopia exploratoria y detectaron el Crohn, vamos, inmediato. O sea que, pero tardaron años. Ya te digo, en el 92 ya me operaron de la fístula y hasta el 94 no me diagnosticaron. Luego fue cuando me casé, me vine a vivir aquí, llegué aquí con todo mi expediente médico y me dijeron que no estaba enferma hasta que ellos me lo confirmaran y que el Crohn era una invención para las subvenciones. Entonces, claro, pánico total. ¿Cómo se solucionó? Pues a través de mi médico de Asturias, que gracias a Dios allí había una unidad de Crohn muy buena, conocí al médico del hospital de Sagunto y me derivó, digamos, entre ellos hablaron y me derivó y desde entonces pues estoy tratada allí en el hospital de Sagunto. Muy bien, ya me han operado dos veces, una en el 97 y otra en el 2009. La enfermedad de Crohn es una malaltia inflamatoria del budell prim i del budell gros. Bueno, en realitat pot afectar a qualsevol part del tubo digestiu, pot afectar des de la boca fins a l'ano, i a banda pues, té manifestacions sistèmiques, té manifestacions que no són únicament intestinals, sinó que poden ser articulars, que poden ser cutànies, que poden ser oculars. És una enfermedad que afecta, diguem, a tot l'organisme. I luego ya después de la primera operación ya como que cambió. Ya es más de incontinencia, digamos, el tener que ir mucho al baño, el depender siempre de un retrete, el que planees todas tus excursiones y todas tus salidas pensando, pues allí hay un aseo público, allí hay no sé qué, ahí siempre planeando como, porque no puedes, es que aunque lo intentes no puedes, cuando la tripa dice allá voy, allá voy. La malaltia de Crohn no té, com altres enfermedades digestives, altres malalties digestives, no té una sintomatologia que siga típica, que siga clara. El diagnòstic moltes vegades és difícil i a vegades arriba d'ell després d'un temps o fins i tot d'anys d'estar investigant o buscant o tractant un pacient com si fos funcional, un colon irritable. Els símptomes més típics poden ser el dolor, pot ser la diarrea, pot ser la calentura i poden ser algunes manifestacions de les que t'ha dit de tipus extraintestinal, manifestacions articulars o altre tipus. No té una sintomatologia precisa en la que puguis dir que això és una malaltia de Crohn. Sí, además te pones muy nerviosa, al ponerte nerviosa parece que la cosa se mueve más, entonces sí, es un poquito complicado, es un poquito complicado. De todas formas, yo estoy en casa, fue una decisión que tomamos mi marido y yo, que yo me encargaría de cuidar al chiquillo y la casa y tal, y el que trabajaría, entonces lo llevo bastante bien. Entonces, tengo la posibilidad de, pues si me encuentro mal, me quedo en casa. Y si no puedo salir ahora, pues algo más tarde. Entonces, en ese sentido yo lo llevo. Hay que llevar una muda por si acaso, siempre tienes que llevar que si una compresa, que si un pañal, que si... Es... Ya no es vergüenza, es la frustración y la... De que siempre tienes que depender de un retrete. Como digo yo, en mi vida hay tres cosas fundamentales, mi hijo, mi marido y un retrete. Siempre. Respecto al apoyo, ¿has encontrado apoyo en la familia, en los amigos, mucho, en los compañeros mucho, de trabajo? Mucho, mucho. Además, yo nunca he tenido problema en esconder lo que me pasa. Entonces, yo si tengo que tocar un timbre a una amiga y decirle, tengo que subir al baño, pues subo al baño y ya está. Nunca he tenido problema, la verdad es que no. Y mi marido ha sido un apoyo fundamental siempre, siempre. La malaltia avui per avui no té una cura definitiva.
precisament perquè no es coneix exactament quin és el factor que la desencadena. No tenim un factor, no tenim una causa sobre la que podem incidir i sobre la que puguem posar un tractament adequat. Aleshores, el que sí que n'hi ha és molts tractaments que la tenen, diguem, controlada. Diguem que són tractaments que l'estabilitzen i que fan que la persona que la pateix puga i dega dur una vida absolutament normal, dins d'unes xicotetes limitacions, potser en els períodes de brot i això. El tipus de vida, el que sigui absolutament normal, també vol dir que la malaltia de Crohn no és una malaltia de Crohn, sinó cada pacient, diguem, és un malalt de Crohn i és diferent. El que en un malalt pot tindre unes característiques lleus o poc importants, no deixa el que n'hi ha en altres malalts que la pateixen en formes molt més agressives i que necessiten un tipus de terapèutica, inclús de cirurgia, més agressiva i que es limiten més el tipus de vida. Però sobretot insistir en que no és una malaltia, és un malalt, i cada malalt respondrà d'una forma i necessitarà un tractament i necessitarà una cosa. Per això no val això de m'han diagnosticat una malaltia de Crohn, em passarà el mateix que el meu veí que el conec o que un amic que tinc que està fatal. No, cadascú és diferent. En mi caso es que soy muy complicada, entonces todo lo que se supone que le sienta bien a todo el mundo, a mí no me sienta bien. El Inmurel, que es la panacea en el Crohn, a mí me produce pancreatitis, por ejemplo, entonces no me lo puedo tomar. Entonces hasta dar con algo que me sentará más o menos bien, ahora estoy con metrotoxato y de momento, bueno, bien, sí, yo hago vida normal, yo pudiendo hacer vida normal, yo estoy bien y contenta, no necesito más. El hábit més important en la malaltia de Crohn és l'abstenció del tabac. El tabac no és bo per a ningú, no hi ha ningú metge que pugui aconsellar el que ningú fume, però concretament en la malaltia de Crohn és un veneno. És la primera cosa que hem de suprimir i que hem d'intentar que el malalt faça cas és abandonar l'hàbit del tabac. I és la cosa moltes vegades la més difícil. O sigui, estan dispostos, jo us dic, sou capaços de prendre tots els medicaments, de fer totes les coses amb tots els efectes secundaris que puguen tindre i totes les molèsties que vos provoquen, i no sou capaços de deixar de fumar, que és una cosa tan aparentment senzilla. No? Però pareix que no s'acaba de mentalitzar la gent de que deixar de fumar és fonamental en tot, però sobretot en la malaltia de Crohn. Bueno, això depèn una mica de lo conscienciat o de lo que el pacient, la consciència o el coneixement que tinga de la seva malaltia. No? Jo penso que si li expliques clarament i si li dius què és el que n'hi ha, quant de temps, que poden haver períodes en què s'encontre perfectament bé, però que això no significa que la malaltia estigui curada, pot aconseguir ser una major adherència. No obstant, hi ha estudis que demostren que l'adherència mai és del 100%, no? Sobretot en els malalts que tenen tendència a abandonar, a oblidar-se de la medicació, sobretot en els períodes en què estan bé. Jo també diria que aquest tipus de malalt és aquell que té les formes més lleugeres, perquè el que ha estat molt fastidiat, el que ha patit una cirurgia o el que té que acudir a l'hospital periòdicament per a posar-se un tractament en biològics, per exemple, ell està molt més conscienciat i sap que l'adherència és un factor important per a altres. El tipus de cirurgia també és molt variable. Principalment, la malaltia de Crohn és que no t'he explicat o no t'he comentat que pot tindre un caràcter inflamatori, pot tindre un caràcter que es diu estenosant, és a dir, que tapa la llum del budell, i pot tindre un caràcter fistulitzant, que perfora eixa paret del budell i dona lloc a un abscés. Les causes més importants de la cirurgia és l'estenosis, és a dir, que es tanca molt el pas per un budell i dona un quadre oclusiu o suboclusiu en un malalt, en totes les molèsties que això comporta, i en aquest cas pues, la cirurgia seria o bé ampliar aquesta estenosis que n'hi ha, fer el que es diu una estricturoplàstia, o bé fer una resecció, tallar la part estreta i intentar restituir el camí o la llum del budell. No? En altres casos, quan és perforant, pues, poden provocar-se abscessos, poden provocar-se fístules i aquestes poden ser les causes de la cirurgia. N'hi ha una part molt important de la malaltia, n'hi ha un factor important de la malaltia, que és quan hi ha una afectació perianal,
que s'afecten la zona del costat de l'ano, en fístules que poden ser fístules molt complexes i molt complicades de manejar i de tractar. I en aquests casos moltes vegades també és la cirurgia, si no funcionen els fàrmacs biològics o immunomoduladors, la que tindrà que donar una solució al tema.